una finca jo que ja estava abandonada. Jo a poc la vaig pujar per amunt. Un dia que m'ha abandonat l'estator i vaig dir, bueno, avui tens que fer aquesta feina amb l'estator, vaig pensar, uf, perquè sempre havia munyit, havia fet formatge, havia fet colada, i això era fàcil, més o menys. Anar traient bales i tot això, vaig veure com a molt gros, ho vaig veure com... Però bueno, me va agradar. Això és una vella, no la podem matar. No n'hi ha cap de pesticida. L'agricultura ecològica és diferent, la producció és menys, però molt més sa. Marmelades variades, carabassó amb canyella, automàtic, carabassa i meló i aubergínia. Si les figueres fan bonda, farem esfigat.